Treballa a la bugaderia de la fàbrica? Hi vaig néixer. A mitja jornada als 7 anys. A jornada completa des dels 12. Què suposaria el vot per vostè? Un dret de vot per les dones. El poder és a les vostres mans. No li importa a ningú, això. A algunes sí, així que val més que callis. Tota la vida he sigut respectuosa. He obeït els homes. Ets una esposa, la meva esposa. És el paper que et correspon. No ho puc suportar més. No subestimeu mai el poder que tenim les dones per decidir el nostre destí. No ens han deixat cap alternativa. Desafiem aquest govern. Dret de vot per les dones! Hem d'atacar el centre de comunicacions. La meva feina és fer complir la llei. M'és igual, a mi no he pogut opinar sobre la llei. Hem arribat a un estat d'anarquia que no podem ignorar. Castigui les responsables de la manera que pugui. No! No! Les aturarem. Què faran? Tancar-nos a totes? Som a totes les cases, som la meitat de la humanitat, no ens poden aturar. Nosaltres no volem infringir les lleis. Les volem redactar. L'única via és avançar. No valc ni més ni menys que vostè. Guanyarem. No et rendeixis mai. No abandonis mai la lluita.